Qui no recorda la festa del carrer de Sant Josep? Setmanes abans ja preparàvem els actes i aquell dia molta gent del poble venia a gaudir de les activitats. Els pabordes cada any es guardaven el gran secret de la festa. Quina falla hi hauria al capdavall del carrer per cremar-la al vespre? Tot això era obra d'uns veïns amb voluntat i en ànim de fer una festa agradable a tothom. No sabem quan va començar, suposo que el carrer té 111 anys, potser fa 111 anys que fan la festa al carrer. Passa que no hi ha documentació exacta, però sabem que l'any 29, el primer número de la Veu del Ter, doncs ja parla de sardanes al carrer de Sant Josep. Això vol dir que potser ja des del principi es havien fet. I no s'ha trencat mai? No s'ha trencat mai, potser No el temps de la guerra es va trencar. Vale. Però immediatament després de la guerra hi va haver un senyor, en Pere Ramon, que era molt sardanista, que ja de seguida es va mirar de fer sardanes al carrer. En aquella època, després de la guerra, era una mica difícil fer sardanes, perquè era una cosa molt catalanista i tot això, però aquell carrer ja es va fer sardanes, i en Pere Ramon va començar a fer la festa, i jo crec que des de llavors ja ininterrompudament, pràcticament s'ha anat fent. Jo me'n recordo ben bé la primera vegada que es va començar a parlar de fer la festa per Sant Josep, i allà a casa, a Fabregó, jo encara no era soltera, esclar, era als anys 40 i pico, no sé quin any era, que va venir un veí que teníem allà a casa, que era, li dèiem en Perico, que era en Pere Ramon, em sembla. Sí, Pere Ramon. Que era el marit de la Gracieta. I aquest era molt aficionat a les sardanes. I sé que com que eren veïns, va venir allà a casa, diu, i ens va proposar ell, diu, si organitzéssim per Sant Josep fer sardanes, ell va dir, així faríem la festa. Bé, vam fer unes quantes reunions i d'allà va sortir, tots, Amadeu, tots, la Maria i jo, ja no sabia que festejàvem, també venia allà i parlàvem d'organitzar. O sigui, aquell temps et cuidaves de tot i era una festa molt lluïda, de debò, i participativa, la gent col·laborava amb diners, i llavors lo d'aquell temps, que ara ja és impensable, una missa, lo de llavors, sardanes. I bueno, el tipus de festa ha anat canviant, però les sardanes quasi bé sempre hi han set, els jocs de cucanya per la canalla també. Sí, la falla també era una cosa bastant... La falla també, exacte, sí, la falla. Hi havia, deixeu-me dir, dues persones en Quirze Esturi, que era un faller molt important, i l'Àngel Sala. Últimament l'Àngel Sala també va ser un faller important. Tothom hi posava el seu gra de sorra, però aquests dos van ser un bon puntal. Sí. Aquest noi venia a fer allà a l'esplai d'allò, l'Àngel Sala, que aquell tenia unes manetes... Mans de plata. Mans de plata. D'or, vaja. Una falla de Don Cicuta, el traje d'aquesta falla és del casament del meu pare. Sí, perquè és el que es deia. Al carrer Sant Josep, a les festes tothom col·laborava. Llavors, quan es tenia que fer alguna cosa, doncs la gent anava veí per veí. Tu què tens per fer això? I la mare diu, guaita, agafa aquest traje que no m'agrada. I li va donar el traje del pare del casament, del seu casament. Aquella època la feien Quirze Esturi, i era una cosa que era una mica secret fins al mateix dia. Ho sabien els que feien la falla i potser els pabordes, però la gent del carrer no ho sabia. El mateix dia llevaves al dematí, sorties al carrer, amb quina falla hi ha aquest any, amb aquella il·lusió de quina falla hi ha. Ho vivíem molt, I sempre hi havia hagut un tema o d'actualitat o de contes infantils, sempre dedicat a la canalla, evidentment. Jo recordo una mica el pes que llunes, el que no puc assegurar si era l'any que érem nosaltres. I aquell any quina va ser la que vam fer? La rateta que es comprava a l'esquelet. Sí, era de contes. I treballàvem, i me'n recordo que aquell any la vam tindre de fer. Com que no teníem el taller, ja no tenia el Quirze, el taller allà al carrer, i vam anar al carrer Roca Prevera a fer-la. Amb un tallaret allà darrere que hi havia. El fèiem allà. Marxàvem, quan plegàvem del col·legi, tallar a les 6, a les 7 de la tarda, cap allà fins allà a les 9. Cada dia, fins que l'acabàvem. Jo no me'n recordo pas d'això. Quan la teníem acabada, llavors allò era un plantel, anàvem a la Vitri, la Vitri ens donava caixes de fusta buides per poder-la fer aixecar-la, l'aixecàvem, la posàvem allà i la redeta a sobre. Un altre dia van cremar un llit que el anaven a llançar, van dir, no, llanceu aquell llit, el cremarem. Farem la falla, sí. I va ser el primer dia que hi van haver eleccions. Hi van posar dos ninots allà que estaven dormint i un deia... Els polítics. Sàtira sobre els polítics. Un deia,
demà votarem algun d'aquests, però que no faran res, però treballarem els mateixos, o no sé, alguna cosa d'aquesta, una sàtira en tots els cartells polítics al costat. És a dir, quan venia la festa del carrer uns mesos abans o uns dies abans, que ja començàvem a fer bullir l'olla i què farem, o sigui, la canalla participava juntament amb els grans de tot allò que es podia fer, no? I es tenia molt en compte què volíem, no? I com nosaltres ho vivíem. I les falles, doncs, era el punt culminant de la festa, que tothom esperava, doncs, cremar el ninot o el que hi hagués muntat, vull dir que... Sí, vull dir, això era la culminació, diguéssim, de la Diada de Sant Josep. Покрытая река белым снегом берега, я один и ты всегда одна. И, конечно, где-то правит бабье лето, но за ним всегда идет зима. Засов закрою двери, пусть зима в окно метели, пусть не воруют все следы. Лютые метели, песни мне запели, певчих птиц не будет до весны. I llavors els pavordes el que fèiem eren històries de 2 anys seguits. Llavors entraven de nous, marxaven els més vells que representaven, que en feien 2. Quedava l'any, un any més, marxava l'altra parella i entraven 2 de nous. Cada any sempre, o sigui, els pavordes eren 2 anys. Llavors, això amb els pavordes, el que feien unes reunions, anàvem agafant i, a més sempre hi teníem l'ajuda, diguéssim, de l'Asturi, d'en Jep Aliguer i l'Àngel Sala, que eren els 3 capatassos que dèiem, bueno, ara aquest any, per exemple, què farem? Doncs es mirava a veure quina... el que es podia fer a les sardanes, cuidar-se d'anar a encarregar les cobles, o sigui, tot. La xocolata, per tot el que hi havia per anar a comprar les olles i anar fent tot així. Les noies principalment es cuidaven més d'anar a veure-lo de les sardanes, anar-se a cuidar de les olles, anar a comprar coses d'aquestes, i acabat per l'enramat del sant, les flors, i acabat nosaltres doncs amb en Quirze i d'allò per anar per la falla. I és el que normalment veies, el que feia. Perquè jo no recordo pas de tantes coses. No, si eren les coses eren així. Jo sí que l'any aquell havíem set amb la Maria Ramon i amb en Quico Pla, que ja no hi és. El Quico Pla, que ja no hi és, que hi ha el pobrot d'allò. Llavors, com que era la primera festa d'aquí a la Vall del Gès, per dir-ho així, venia molta gent, molta, El carrer era pleníssim. Ara ja és una altra cosa, això, esclar. Però hi havia molt, de debò. Una cosa maca de debò. Sí. I llavors el típic de la canalla, res d'avui dia d'aquestes coses d'infables i això, però cosa més manual de tothom, de trencar l'olla, carreres de sacs, cosetes així. Però gent, de debò, No ens podem descuidar d'en Josep Aliguer, també el voldria recordar aquí en Josep Aliguer, que malauradament ja no hi és, però que va ser una persona molt entregada. Molt entregada al carrer, molt entregada al carrer i molt popular i molt per la festa i pels jocs. Va ser, sense ell potser s'hagués perdut alguns anys, però va ser va posar la banya allà i es va anar fent. Veus? Sí, és important, Bueno, era el meu pare, recordo, en Joan Fabregó, en Lluís Gallego, no sé, l'Àngel mateix, la seva dona, la Margarita. Hi havia com una comissió que, malgrat tot, al final tothom acabava col·laborant, però hi havia com una comissió que tirava el carro una mica endavant. I també a la canalla estaven per allà, remenant tot el dia i fent alguna cosa. Però si ara féssim unes subcomissions,
era allò com la subcomissió de la xocolatada, ja hi havia la Roser de Can Miquel Soler, la Mercè, la mare, diferent gent que ara no recordo el nom, que ja feien la xocolatada, la coca, que es cuidaven ja de tot això, els altres a la brasa, els altres la sardana. I era tot sortia, no? És igual, potser era la setmana abans, a vegades, doncs, ostres, anem apurats, però tot acabava sortint. I era un gaudi impressionant. Era una festa major. Era una festa major. Era una festa major en gros. Per nosaltres, molt petits que érem, era la festa major. La festa de San José era festa toda España. Hacemos festa, aquí hay un almacén aquí, hacíamos baile allí. Y repartimos todos, y baile y bueno, cantamos ahí bailando y disfrutamos. Y la calle de aquí hasta la punta estaba a tope. Sí. Ahora no tanto, pero aquel tiempo venía orquestas porque aquel almacén se llenava però a tope. Mare de Déu, si es notava el bar quan hi havia festa. Veníem tant com volíem. Sí, hi havia molta gent. Fèiem escalaixados. L'home d'aquesta en Pau Descansi em deia: te les heu fotut avui? Sí, però avui te tinc el calaix ple. Carrer Sant Josep ha sigut un dels pioners i un dels que ha anat mantenint aquest caliu de la festa, el carrer Sant Josep, que actualment encara es fa, que hi ha una gent molt ferma que ho continua i que ho viu molt. Vull dir, això és molt de tenir en compte, perquè costa molt avui dia, tal com està la societat, que hi hagi un moviment de gent que es vulgui mullar a fer coses d'aquestes. Sí, recordar. Pels altres, més que tot. Més per ells que pels altres, perquè puguin disfrutar i tinguin convivència de veïnatge, que això és molt important. La gent de bon matí escombrava i regava el carrer i ja es preparaven per la festa. El jovent eren els encarregats de posar la bandereta als visitants, a les famílies i als comerços del carrer a canvi de la voluntat, ja que aquesta els serviria per poder pagar la festa de l'any vinent. Sempre se'n parlava molt de hem de recuperar la festa, que es feia no sé què, i jo no ho recordo massa, però el primer any crec que vam fer com molts jocs de cucanya, trencar l'olla, jo recordo trencar l'olla davant de Can Miquel. La cullera amb l'ou, el globo, anar rebentant el globo, la cursa de sacs. Sí, com més jocs de cucanya va ser, no sé si vam fer algun esmorzar o alguna cosa així. La primera va ser bastant així. Xocolatada. Com per trencar el gel, suposo. Sí, jo me'n recordo això, fer coses a casa, omplir bosses de xutxes, tu també, segurament, a fer coses. En Gerard ens les portava, sempre portava un munt de coses. Jo al principi crec que ajudàvem a muntar amb les olles, posàvem les coses a dintre, a penjar-les. Jo me'n recordo els globus d'aigua, la meva mare que feia els pastissos, el te, i l'equip de música al balcó, que ficàvem al Club Super 3, les cançons. Jo me'n recordo de coses quan ja era més gran, de petita no me'n recordo gaire. Sí que me'n recordo dels pastissos, que primer ho fèiem al garatge a casa seu, llavors a davant de casa meva també hi venia un jurat, venia la Flora de l'Ajuntament. I no sé, llavors lo de la botifarra també, les sardines, però no sé, així de records de petita, de fer jocs i amb els altres nens, no és tampoc el record que en tinc. Jo de petita sí, bàsicament el que recordo són això, l'esmorzar i els jocs. Fer allò o curses de sacs o curses amb els peus lligats i aquestes coses. Magic moments when two hearts are caring. Magic moments, memories we've been sharing. I'll never forget the moment we kissed the night of the hayride, the way that we hugged to try to keep warm while taking a sleigh ride. Magic moments, memories